Aquest cap de setmana llarg comença ja divendres i està marcat per les celebracions de la Diada Nacional de Catalunya. L'11 de setembre hi ha portes obertes al MNAC, al Museu d'Història de Catalunya, al Parlament, a la Generalitat i al Born Centre Cultural. Un dels actes més festius seran els concerts al Passeig de Lluís Companys amb l'Elèctrica d'Arma, Zoo i la Trova Kung Fu a partir de les 7 de la tarda. A més, durant el cap de setmana, el Born Centre Cultural programa contacontes, visites nocturnes i una exposició que repassa la història dels segadors. Diumenge, la cursa de la Mercè, que dedica tots els diners de les inscripcions a projectes solidaris, dona el tret de sortida a la Festa Major de la ciutat. Els participants d'aquesta prova amb més de 3 dècades d'història corren 10 quilòmetres i passen per alguns dels punts més emblemàtics de la ciutat. També diumenge se celebra la 88a edició de la travessia nedant al Port de Barcelona, amb sortida i arribada al moll de Bosch i Alsina. I no només celebrem la Mercè, el Poblenou ha estat de festa major amb la participació de 70 entitats del barri. Són 10 dies de festa amb un ampli programa d'activitats que inclou cultura popular, tallers infantils, campionats esportius i molta música. A més, Horta i Vallvidrera viuen els darrers dies de festa major. Per acabar, us proposem un vermut on, a més de beure i menjar, podeu col·laborar amb l'Àfrica. A l'antiga fàbrica Estrella Damm trobareu 10 hores de programació musical, 11 caravanes gastronòmiques, zones de pícnic i de compres i moltes activitats. L'import de les entrades ajudarà l'ONG The South Face, que atorga beques d'estudi a joves africans brillants però sense recursos. No dubteu a sortir de casa i gaudiu del cap de setmana.